Són quarts de nou del matí i aquest grup de joves ja fa estona que neda. Formen part de Superacció, una associació sense ànim de lucre que treballa per orientar la vida de nois i noies en risc d'exclusió social a través de l'esport. Li hem dit de tot, de, bueno, que, o sigui, que fumar és dolent, que la droga són dolentes, que ja tenen que estudiar, però clar, lo que nosaltres sempre ens hem plantejat que vale, ells saben la teoria però no tenen les eines. Llavors el que intentem, bueno, doncs és potenciar això. Fa dos anys que va néixer Superacció i actualment entrenen amb un total de 60 joves. Els preparen per fer triatlons, tot i que la finalitat del projecte no és competir. És una manera de treballar que potenciem tant l'autoestima, el treball en equip, la comunicació, treballem també el fracàs, la disciplina, però la disciplina autoimposada, és a dir, perquè quan s'enganxen a l'esport ja són ells mateixos que diuen em tinc que aixecar el dia abans, em tinc que preparar les coses. Molts d'ells ja fa temps que es van sumar a aquesta iniciativa. Alguns ja practicaven esport i d'altres fins i tot han après a nedar des de zero. Sigui com sigui, tots coincideixen en els beneficis d'entrenar per aconseguir una millor qualitat de vida. Salir de fiesta por la noche, ir a fumar o cualquier tontería de estas y en vez de eso pues piensas, hoy tengo que ir pronto a casa que mañana me toca levantarme a las 7 y a entrenar, porque es algo que nos mola a todos. I també per a superar barreres. En el compañerismo, como había dicho, no me relacionaba mucho y conociéndoles, con los ánimos y apoyos que me han dado, pues también me he ido relacionando con la gente, me he ido abriendo porque era súper solitaria. L'objectiu no és convertir-se en triatletes, sinó ser capaços de posar-se al capdavant de les seves vides.